Què voleu, nois? Volem 2 begudes energètiques Lauderdale. Ok, maquei, m'ho apunto i adeu. Mai, tinc molta set. Hola, ja estan aquí. Gràcies, a veure. Que bona. Vols també? Cambrera? Esclar. Lauderdale, si vols gaudir, compra-la ja. Dóna'm un Lauderdale a la barra del bar. Et dona por tenir arrugues? Sí, a mi també. Doncs utilitza crema legendària, dura 24 hores. Crema legendària. Ara ja sé què utilitzar. I jo també. Ja no tindré por de tenir arrugues. I jo, gràcies, estic molt content. Al sortir de l'escola aniré a comprar-lo. Crema legendària. Sempre content. He anat a la botiga a comprar els bolis yes. M'he trobat els bones xarxes i m'han agradat molt. Són els més barats de tots, no es trencaran. Els millors bolis del món no fan ni clic ni cloc. No te'ls perdis. A les botigues més properes. Són els més barats. Els millors bolis del món no fan ni clic ni cloc. Estic fart d'aquesta olor. I jo també, oloro molt malament. Ja ves, prova la nova colònia Sol Amiguete. És colònia fresca. La colònia dura 2 setmanes, 2 mesos. Val la pena provar-se-la. Proveu-la. Coneixeu aquesta nova joguina? De quina joguina em parles? De l'Spinner, la marca és LOL. Jo no. I tu, Quim? Jo tampoc. Serveix per a fer equilibri amb els dits. Doncs li diré al meu pare que em compri un. Jo també li diré als meus pares si em compren un. Vale, val 5 euros. Compreu-lo ara mateix, gran o petit. Si vols un aquest, vine ara mateix. Sabates d'Ulloma, mai et cansaràs d'aquestes sabates. Vine a comprar-les, ja. Hola, com has arribat tan ràpid? Amb aquestes sabates. Que guais. Quina marca són? Són de la marca Ulloma. Jo vull aquestes sabates. Sabates d'Ulloma, mai et cansaràs d'aquestes sabates. Vine a les ja. M'agraden les teves sabates. Doncs compra'n les noves sabates XXX. A mi m'agraden les teves sabates. Aneu a la tenda d'oferta. 2.599 euros. No esperis més, compra't les noves sabates XXX. Què voleu? Un cotxe. Teniu un cotxe nou? Sobretot, que tingui wifi. Sí. Doncs el volem. Quant costa? 13.998 euros. Sí, el volem. Pau en efectiu. Un moment. I la marca quina és? La marca es diu Wordy. Si vols un cotxe amb wifi, aquí el tens. Gràcies. Podem pujar? Sí. I jo puc muntar? Clar, ara és vostre. Vale. Brum.
Gorli, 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 si vols un cotxe Willy, aquí el tens, transparent.